Gracias, señor presidente. Señor Torra, de las 21 exigencias que le trasladó usted al señor Sánchez, ¿me puede decir un solo problema social que se pueda mejorar con alguno de esos puntos? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. És que no podria deixar cap, vull dir, és que els 21 resolen els problemes socials. Els 21 resolen els problemes socials. No recordi aquella frase, jo sempre la recordo, del Muriel Casals: per tenir un estat de benestar has de tenir un estat. I aquesta és la meva guia. Per tant, els 21 punts aborden els problemes socials. Per respondre, té la... Repreguntar, té la paraula de nou la diputada. Gracias, señor presidente. Vamos, que le importan un pimiento los problemas sociales de los catalanes. No me extraña que ustedes hayan ocultado hasta ayer este documento, porque es una auténtica vergüenza. Es una vergüenza para usted y también, por supuesto, para el señor Sánchez. Para usted, porque es indignante que usted le presente un documento a Sánchez como presidente de la Generalitat que humilla y obvia a más de la mitad de los catalanes. Y además es indignante porque usted no habla ni de sanidad, ni de financiación, ni de corredor mediterráneo, ni de rudalías, ni de dependencia, ni de ninguno de los problemas sociales que afectan a la realidad de los catalanes. No sé dónde vive usted, señor Torra, pero desde luego no donde los catalanes sufren cada día problemas sociales. Mire, estos 21 puntos son un recopilatorio de su odio hacia el resto de españoles y sobre todo hacia los catalanes que no pensamos como usted y que usted ni nos considera catalanes porque habla en nombre de Cataluña, obviando a más de la mitad de la población. Ya que Sánchez habla solo con ustedes y se cree que está hablando con Cataluña, aprovecho que estoy en el Parlamento de Cataluña, donde el diálogo entre partidos se tiene que celebrar, por cierto, para decirle al señor Sánchez que deje de humillarnos, que este señor no representa a Cataluña, que representa al separatismo y a los CDRs. Y le pregunta a usted, señor Torra, de esos 21... Silenci, puntos... tothom. Sí, no se pongan nerviosos, no se pongan nerviosos. De esos 21 puntos, señor... Señora Arrimadas, qui controla el ple soc jo, senyora Ferraz. Se acaba, continuï, de, se acaba el, de decir eso el señor... Està si preguntant... Senyora Arrimadas, senyora Arrimadas, vostè no és ningú per controlar el ple, però em pertoca si a mi. Però si l'ha dit el senyor Torra al Partit Popular, però què és esto? Si vol seguir gastant el temps, segueixi gastant el temps. Faci la pregunta que li pertoca al president de la Generalitat. Qué vergüenza. Bueno, en fin, ¿dónde estamos los catalanes no independentistas en este documento, señor Torra? ¿Dónde están los problemas sociales de los catalanes en este documento? Cada día que usted pasa en la presidencia es un día perdido. En los últimos días se han ido plataformas de movilidad, se ha hecho ERE de centenares de personas. Se ha aumentado la inseguridad que sufren los ciudadanos. Hay una huelga de médicos convocada para este mes. ¿Quiere usted decir algo sobre el tema o le importa también un pimiento? 18.000 personas dependientes que están esperando una plaza. Y además, por supuesto, ataques fascistas. Sí, también los de los CDRs que le parten la cara a un concejal y que es celebrado por el alcalde de Esquerra Republicana. No se confunda con el señor Sánchez, que cuando lleguen las elecciones generales... Té la... Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat, com vulgui. Miri, no, el que és vergonyós i el que és indignant és que vostè, que és la líder de l'oposició, silenci, no faci de líder de l'oposició. Silenci. Això el que és vergonyós. Silenci. Vostè és la líder de l'oposició. Exerceixi de líder de l'oposició i deixi de fer espectacle. Faci política. Faci política d'una vegada. Ens hem reunit tres vegades al Palau de la Generalitat. Tres vegades al Palau de la Generalitat. I vostè no ha vingut a cap de les vegades. I tots els altres grups han vingut. Home. I està deixant, un moment, sense un moment, veu, president. Està deixant sense veu president. A més d'un milió de catalans. És la seva responsabilitat. No exercir president, de cap de l'oposició és la seva responsabilitat. Un moment, sisplau. Demano al públic que... Ah, sí? Demano al públic, sisplau, que s'abstingui de fer cap tipus de manifestació ostensible. Si jo que he parat el temps, el president continuï. No us preocupeu.
President, no us preocupeu, tot això sempre són cortines de fum que fa aquest grup. Cortines de fum per amagar el que és la realitat, que és que quan cal arremangar-se i treballar per al diàleg i trobar una solució política al conflicte polític de Catalunya, mai hi són, mai hi són, perquè volen la bronca. Que es pensen que és fàcil per nosaltres anar a aquesta taula de diàleg, tenint els nostres companys presos i a l'exili? Es pensen que és fàcil? El cartellet, ja tenim el cartellet, fantàstic. El cartellet, ja tenim el cartellet del dia, molt bé, magnífic, ja el trobàvem a faltar. I escolti'm, senyora Arrimada, una mica de respecte, que ara parlo jo. Silenci tothom. Silenci tothom, repeteixo. Molt bé. Tots són sempre excuses de mal pagador per afrontar la responsabilitat que tenen. Jo li demano al grup de Ciutadans que afronti la seva responsabilitat com a grup que va guanyar les eleccions. Efectivament, assumiu la vostra responsabilitat, seieu a la taula del diàleg, veniu a negociar, veniu a parlar, a fer política, a fer política. Tres vegades no he vingut al Palau de la Generalitat mentre tots ens hem reunit allà. I una cosa, senyora Arrimadas, una cosa. Vostè ahir em va tallar de racista, xenòfob i supremacista. Em va tractar d'això. Prou. I vostès han pactat amb prou el partit racista, xenòfob, temps, supremacista. President.